Gairebé un any després de l'incendi que va calcinar 400 hectàrees al terme municipal de Corbera d'Ebre, a la Terra Alta, continuen apareixent restes òssies de combatents de la Batalla de l'Ebre. A finals del mes de juny de l'any passat, un cop extingit l'incendi, el Departament de Justícia va efectuar una intervenció d'urgència sobre la zona afectada per les flames. I és que el foc havia deixat al descobert nombroses restes humanes, artefactes explosius i també trinxeres i estructures defensives de la Guerra Civil. Jonathan Fariñas, i les actuacions sobre aquest terreny encara ara continuen en marxa. Hola, Joan, molt bona tarda. Sí, estan encara els treballs aquí a Corbera d'Ebre. Estem al mitjan de on va ser l'incendi ara fa gairebé un any i que va arrasar aquestes 400 hectàrees i que ha assolit, doncs, això, restes humanes, trinxeres, tot de la Batalla de l'Ebre, perquè aquí va ser un del punt més calent d'aquesta batalla. Anem a parlar amb Lluís. Lluís, primer de tot, bona tarda, i després, conta'ns, quin és el protocol quan hi ha un incendi d'aquestes característiques, perquè imagino que hi ha que avisar a bombers de lo que es poden trobar aquí, no? Hola, bona tarda. Mira, el protocol és un protocol de comunicació interna, però jo crec que el que és més important no és tant saber el protocol de comunicació interna entre bombers, Mossos i Departament de Justícia, sinó el protocol per la ciutadania. Perquè, en definitiva, hem de pensar, que és el que hem estat comentant tota la tarda, que això és un espai de patrimoni cívic i moral de tots i de totes. I el que cal és aprendre a tractar amb respecte aquest patrimoni i especialment les restes de les persones que aquí van morir. I què significa això? Doncs això significa fonamentalment no manipular en cap cas aquestes restes i trucar o posar-se en contacte de seguida amb la Generalitat o amb l'Ajuntament corresponent, una via potser la més ràpida és el 012, a fi que vinguin els experts, els equips arqueològics a fer una prospecció, a avaluar, a recollir les restes humanes amb rigor i amb caràcter científic i els objectes associats, i també avaluar si és possible que hi hagi una fossa a fi d'un futur fer una excavació arqueològica. Sí, perquè al final el que es tracta aquí són de restes humanes, són restes de soldats que se poden identificar i que poden retornar aquests ossos a les famílies si es fa o si se pot extraure l'ADN, no? Exacte, exacte. Aquí hi ha un protocol. Aquest protocol és primer inscriure's al banc de persones desaparegudes. Per inscriure's en el banc de persones desaparegudes, per inscriure un familiar, el que cal és posar-se en contacte amb el Departament de Justícia i aleshores se fa una extracció de l'ADN i després aquest ADN s'entrecreuarà amb l'ADN de les restes un cop tot l'equip d'arqueòlegs, arqueòlegues, genetistes, doncs actuïn sobre aquestes restes i puguin extraure el teixit ossi, d'aquest teixit ossi també doncs, l'ADN d'aquestes persones. Perquè això és molt important, no? Conèixer de qui són aquestes restes i poder retornar-les a les persones, perquè al final és això, són persones que van morir aquí a la Batalla de l'Ebre. Exacte, exacte. Mira, la llei de memòria democràtica, que ara està en projecte, un dels objectius fonamentals és la justícia transicional. I la justícia transicional vol dir tres coses. Vol dir veritat, reparació i evitació de futura repetició. I precisament això s'aconsegueix doncs, tractant amb màxim respecte i aconseguint precisament identificar aquestes restes. Moltes gràcies, Lluís. Anem a parlar ara en Cinta. Cinta és la directora del COMEBE. Cinta, s'ha trobat moltíssimes coses aquí. És algo que és usual aquí a la Terra Alta i als espais de la Batalla de l'Ebre, però que em comentàvem, no? Que no és algo que sigui, diguéssim, molt poc comú. No, nosaltres ja estem acostumats aquí a la Terra Alta especialment, perquè va ser el principal escenari de la Batalla de l'Ebre, però també en escenaris com el que estem avui aquí. Estem en un escenari on va passar un dels combats més crus, diguéssim, de la pròpia batalla, cap a finals del setembre del 1938, sobre la segona quinzena. Estem en una zona on, a més, van lluitar dues unitats d'èlit, la 13a de l'exèrcit franquista i la 45a de l'exèrcit de la República, formada la 45a per brigadistes italians i francesos també a dins, i va ser un lloc on van haver molts bombardejos i molt de combat cos a cos, diguéssim.
important, no? Hem parlat de la recuperació dels cossos, aquí s'han trobat de tot, des de trinxeres fins a, diguéssim, arquitectura, perquè hi ha trinxeres, com hem comentat, no? Però l'important és aquestes restes, que si no es troben, teniu, no?, un memorial com el dels Camposines on poden reposar aquestes restes. A veure, les restes que es troben en situacions com la que han viscut després d'un incendi o en superfície, que són restes, diguéssim, que puguem anar trobant, que no, potser no són, no formen part d'una fossa ja al terra, diguéssim. Aquestes restes passen el mateix protocol que les restes d'una fossa, tots els controls antropològics, genètics, etc., fins a arribar a com si són restes de superfície, a poder-se posar al memorial de les Camposines, sí. Gràcies. Pues aquest ha sigut el treball que se continua fent aquí a mitjan de l'incendi. Aquesta és alguna de les estructures que ja s'han recuperat o que s'esperen recuperar, i s'han fet ja més d'una quinzena de prospeccions i continuaran fins a poder identificar tot el que estigui aquí a l'incendi de Corbera d'Ebre. Déu-n'hi-do, moltíssimes gràcies, Jonathan.